La vida em va ensenyar que no m'agradava ni el que veia, ni el que escoltava, ni el que em tocava viure per ser analfabeta I pobra. M'acusaven de tenir ideals, d'haver aixecat el puny, d'escoltar música rebels, d'haver votat els altres, els rojos. M'acusaven de ser comunista. I què volien que fos?